I també la Guàrdia Civil ha escorcollat des de primera hora del dematí la discoteca Amnesia d'Eivissa. Quatre persones han estat detingudes, entre elles el propietari del club, Martín Ferrer, en el marc d'una operació articulada des de Madrid. Allà hi ha la nostra companya Esther de Miguel. Esther, molt bon vespre. Quina és la darrera hora? Bon vespre. Els escorcolls s'han finalitzat fa aproximadament una mitja hora, que hem pogut veure una mitja dotzena de furgons de la Guàrdia Civil marxar carregats amb els documents requisats a l'interior de la discoteca. Les darreres 10 hores també hem pogut veure com s'emportaven els detinguts, que han estat retinguts també a l'interior del local durant tot el dia. Es tracta del propietari d'Amnesia, el seu fill, el director i el gerent de l'empresa. Estan imputats d'un presumpte delicte de blanqueig de capitals i contra l'hisenda pública. El jutjat d'instrucció número 1, que és que dirigeix el cas, ha decretat el secret de les diligències iniciades arran d'una denúncia presentada per la Fiscalia a finals de l'any passat. Desenes d'agents de la Unitat Central Operativa de l'UCO de la Policia Judicial de la Guàrdia Civil han irromput en helicòpter a l'aparcament de la discoteca Amnesia just després del tancament d'aquesta, cap a les 7 del matí. Han descendit en passamuntanyes i fortament armats per efectuar un escorcoll a l'interior de l'establiment. Ho han fet acompanyats de cans ensinistrats a detectar drogues que han arribat per terra i també de funcionaris del Ministeri d'Hisenda en una operació dirigida des de Madrid. Durant tota la jornada, els agents han enretirat documents en capses. També s'han efectuat escorcolls als domicilis particulars dels detenguts a Eivissa, Palma i Barcelona. Cap a les 5 de la tarda, la Guàrdia Civil, a més, ha precintat l'aparcament d'Amnesia per evitar l'entrada de vehicles. Això ha provocat que els camions de repartiment de diferents proveïdors no hagin pogut accedir a la discoteca. De fet, hi ha dubtes respecte a si se celebrarà la festa programada per avui. D'una banda, la Guàrdia Civil dubta que es puguin obrir les portes tan aviat, mentre que la promotora de Together, la festa dels dimarts d'Amnesia, ha volgut tranquil·litzar els seus seguidors i ha assegurat a la seva pàgina de Facebook que la celebració es durà a terme tal i com estava previst. El propietari d'Amnesia, Martín Ferrer, detingut per la Guàrdia Civil, va comprar la discoteca l'any 1988, una sala de festes que s'ha convertit en referent mundial. Ha estat en nombroses ocasions guanyadora del premi al millor club del món. Per aquí passen cada any els millors discjòqueis, una sala amb capacitat de 5.000 persones i que la majoria de nits d'estiu penja el cartell de complet, venent entrades que oscil·len entre els 30 i els 55 euros per persona. Acumula premis, però també ha estat investigada per la justícia. El setembre de 2005, després d'un ampli dispositiu, va estar sancionada amb una multa i l'ordre de tancament durant un mes. La Guàrdia Civil va comprovar que a l'interior del local s'estaven consumint i venent substàncies estupefaents. La sanció imposada per delegació de govern es va recórrer per part de la propietat i va ser ratificada després pel Tribunal Superior de Justícia de les Illes. Llums i ombres d'una sala coneguda arreu del món.